Bon dia. Hem estat convidats per la taula de filologia valenciana a parlar sobre teatre i escola. Jo soc Benja Domènech, he sigut actor, director, professor d'infants i joves a l'Escola Municipal de Teatre de Silla i durant molts anys a l'Escola d'Escalante de València. Avui en dia treballo de tècnic de cultura a l'Ajuntament de Silla. Abans de presentar-vos als nostres convidats, m'agradaria parlar-vos de la meva infància. Jo vaig néixer l'any 64. Vaig ser un xiquet en què cada dia a l'escola tenia davant de mi dos quadres en blanc i negre separats per una creu. L'ensenyament en aquella època era la següent. Entràvem a classe en fila índia. Fèiem dictats continus durant hores. Aguantàvem algunes galtades. Resàvem el rosari al passadís. Arpegàvem recipients vomitius que no venen al cas i els divendres a la vesprada cantàvem el Cara al Sol mentre hissàvem la seva bandera. Aquella frase estreta del nom del quadre del pintor Francisco de Goya, la letra con sangre entra, també conegut com escena d'escola, es feia realitat cada dia durant molts anys. Al principi dels anys 70 pareixia que l'educació anava canviant, almenys a les escoles noves que eren el meu col·legi. Vaig tindre la sort de tindre un mestre que es deia Juan. El don i la donya eren perceptius. Aquest mestre era jove i mai se li va escapar una mà sobre nosaltres. Aquest mestre es va introduir en dos temes extracurriculars, el cinema i el teatre. Sorprenent. El cinema era voluntari. Ell obria a l'escola dissabte al matí i als passadissos, que era on la foscor era major, ens projectava pel·lícules de Charles Chaplin, Harold o de Laurel Hardy, el gros i el flac. Avui pense que van tindre molta sort perquè després del cinema parlaven i reien d'allò que havien vist. No sols era diversió, era també educació. Don Juan ens explicava històries sobre allò que veia. Si projectaven les aventures de Robin Hood de Michael Curtis amb el gran Errol Flynn, això sí, tapant-nos amb una targeta el moment en què li donava un bes apassionant a Oliver Hartman. Es explicava històries de pobres, de rics, injustícies dels uns i dels altres. Estimaven el cinema, aprenien i es divertien, però no cal dir-ho, somniàvem amb el bes que ens ocultàvem i imaginàvem històries molt més llargues que els 2 segons que durava a la pantalla. Aquestes sessions ens incentivaven i ens feien estar vius. Aquest mestre també va introduir el teatre. Com ho va fer? Doncs a les clàssics. En diferència del cinema, que creiem que eren sessions particulars on no estàvem obligats a anar-hi, el teatre el va introduir a l'aula progressivament amb l'excusa de la diversió. Ho feia 1 o 2 vegades a l'any i sempre aconseguia la mobilització de tot l'alumnat. Hi havia excitació i ganes de riure. Veure els companys fent personatges era impagable. Recorde que vaig fer de la Falla de Torres, llegint fragments de la novel·la i els representàvem. Era tot un festival perquè ens deixava improvisar i ens inventàvem accions i històries. Al final, sense adonar-nos, llegíem quasi tota la novel·la. Treballàvem en grup i intentàvem quasi sempre fer alguna gràcia, la sensació que aturava durant dies. Anar a classe amb Don Juan era tota una aventura. Apreníem i gaudíem. En el 75 va morir el dictador al seu llit. Uns dies després, alguns mestres, entre ells Don Juan, van treure els quadres de les aules del meu col·legi al pati i els prengueren foc. Es van canviar per un de color del monarca i 2 pòsters enormes, un amb el testament del dictador que perdonava els seus enemics i l'altre amb el discurs interminable del rei. Va arribar 7è de gener i Don Juan va marxar a un altre poble i tornar a foscor, els dictats interminables i algun calbot que altre. Teníem davant de nosaltres l'institut i la serietat i allò de fer-se major es va apoderar de nosaltres. Els temps canvien ràpidament i l'inici de la democràcia feia presenciar un canvi molt positiu i esperançador en l'educació. Fa uns anys vaig llegir al País una entrevista a l'actriu britànica Emma Thompson, en què una de les preguntes era per què hi ha al seu país, a Anglaterra, tants bons actors i actrius? La resposta fou contundent, molt senzill. Des de xiquets estudiem art dramàtic a l'escola. La pràctica del teatre és una eina de desenvolupament d'habilitats personals i socials de gran valor. Això ho saben països com el Regne Unit, Brasil, Xile, on les classes d'art dramàtic estan incloses en el currículum escolar. S'imparteixen com a assignatura
literatura, igual que es donen les matemàtiques, la llengua o la música. És molt comú pensar que la finalitat de la pràctica del teatre és la representació d'una obra i que aquells que l'estudien han de ser futurs actors o actrius. Però no, la pràctica del teatre dins de les aules s'endinsa també en l'estableix de la pedagogia, en què allò important és l'experiència i no la representació pública. Tomàs Motos, doctor en filosofia i ciències de l'educació, resumeix els molts beneficis que podem trobar en el teatre. Viure el cos no com un recipient prohibit, sinó que amb l'ajuda de les tècniques teatrals, com anem evolucionant quan treballem les emocions o la ment per a fer del cos una de les principals eines de comunicació. Concentració i atenció. Amb les tècniques teatrals es treballa per sensibilitzar l'alumne amb aquests aspectes del coneixement de la realitat. Desenvolupar la confiança i l'autoestima. El xiquet aprèn a identificar les seves emocions, sensacions i expressar-les amb confiança. Promoure el llenguatge i desenvolupar el vocabulari, la oralitat i la comunicació. L'alumne ha de ser un comunicador. Ha de desenvolupar competències perquè els seus missatges arriben i siguen compresos fàcilment. Enfortir la imaginació i la creativitat. Estimula la imaginació i el pensament creatiu. Fomenta el pensament crític. Utilitza les intel·ligències múltiples. A través del joc dramàtic es creen ponts multiculturals. Treballar la cohesió grupal i el sentit de pertànyer al grup. El teatre es desenvolupa en grup i l'actuació de tots és determinant per al resultat final. En definitiva, la pràctica del teatre dona com a resultat, sense cap dubte, grans actors i actrius, però també grans oradors, escriptors, empresaris, lingüistes, en definitiva, crec, millors persones. Amb l'ensenyament del teatre com a assignatura podem endinsar-nos conjuntament amb la química, amb la geografia, amb la història, la matemàtica, la música, la llengua o l'educació física, i així ajudar a fer que els nostres fills i filles estiguin millor preparats per al futur. Durant tota la meva vida he acumulat a casa meva infinitat de llibres, de cintes, DVDs de la història del cinema. És una de les meves passions. Vaig estudiar a l'Escola Superior d'Art Dramàtic i tinc una llicenciatura que m'ha permès ser actor i avui en dia ser un integista en l'administració local. Durant tots aquests anys no he tornat a saber res més de mon quart. Crec que alguna cosa li hauria d'agrair. Avui en aquesta taula tenim a Rodolf Cirera, un dels nostres grans dramaturgs. Rodolf ha escrit més de 40 obres de teatre, narrativa, guions televisius. El perill del teatre, que per cert fa ja 40 anys de la seva escriptura, és possiblement una de les obres més grans mai escrites i una de les obres més llegides i representades no sols al nostre país, sinó també arreu del món. També tenim el jove dramaturg Paco Romeu, que a poc està en disc. Jove. 50 anys. Claro, jove. Com a dramaturg. I a poc està endinsant-se en el difícil món de l'escriptura. L'any 2011 va guanyar la ciutat d'Arcida amb Iceberg. Ells dos en parlaran sobre la conveniència d'introduir el teatre com a assignatura des del punt de vista dels autors. També tenim a nosaltres a Leopoldo Aranda, a continuació, actualment director de l'Escola Superior d'Art Dramàtic de València, professor d'expressió corporal, actor i director. Ha dirigit nombroses obres de teatre i dansa, escriu conjuntament amb Tomàs Motos els llibres d'expressió corporal l'any 90 i pràctica de l'expressió corporal en el 2001. Leopoldo ens donarà una visió des del punt de vista de l'oficialitat de l'Escola Superior d'Art Dramàtic i la conveniència d'iniciar l'ensenyament teatral el més aviat possible. I també tenim a Ramon Moreno, actor, director i professor d'interpretació tant a l'Escola Municipal de Teatre de Silla com a l'Escola Superior d'Art Dramàtic de València. Ha dirigit més de 50 obres de teatre i ha escrit nombrosos articles d'opinió sobre les arts escèniques, així com diversos llibres com Teatre Valencià, Joves Creadors, o l'adaptació de l'obra de Stevenson Villa de 3 hores del 95. Ha coordinat un treball pedagògic imprescriptible sobre l'art dramàtic en què autors com Alejandro Soler, Juan Manli, Antonio Díaz Zamora, Vicente Només o Pablo Corral han reflexionat tant sobre la professió com sobre el treball pedagògic que aquests autors han realitzat durant anys. Ramon ens parlarà sobre el punt de vista dels professionals. I no res, després de tocar aquí. Capaços de crear no solamente individualmente, sino en grup. I aleshores em va explicar, mira, nosaltres tenim l'assignatura de música i ens agradaria que
L'única putada és que tindràs que treballar amb tots els alumnes del col·legi, és a dir, des dels 4 fins als 14, des dels 7 fins als 14 anys, no podràs fer només que una hora setmanal en cada un dels cursos i d'alguna manera hauràs de, diguem-ne, ajustar el teu programa amb el programa de música. I bueno, la realitat és que vam començar a treballar així, no teníem un programa molt ampli o molt clar, però afortunadament hi havia algun llibre, concretament hi havia un llibre publicat, crec que era per Edelvives, que es deia Dramatizació, que era un llibre que em va servir per a organitzar un programa de treball adequat a cadascun dels nivells amb els quals jo tenia classe. Aquesta assignatura no era una assignatura voluntària, era una assignatura obligatòria dins del pla d'estudis i es qualificava. Clar, evidentment no podies qualificar la creativitat, òbviament jo aprovava tot Cristo, però sí que destacava aquelles persones que tenien una certa capacitat, un cert interès, no feien textos teatrals, no tocàvem història del teatre, treballàvem bàsicament allò que es coneix com a taller de teatre. Fèiem exercicis físics, fèiem exercicis d'improvisació, treballs en grup, és a dir, un procés prou ampli i que en general va ser molt ben acollit per a l'alumnat. Fins a tal punt que molts anys després jo m'anava trobant per casualitat amb gent ja gran, amb notaris, amb professors universitaris que me recorden, jo he estat alumne teu. Aquelles coses, allò que fèiem en classe que em semblava tan esotèric, tan curiós, que en última instància era divertit, perquè era abandonar la classe de matemàtiques i de sobte anar a un lloc en el que jugàvem a ser inventors, a fer campanyes de publicitat, a relaxar-nos, a improvisar, a donar-li llibertat a la nostra imaginació. Tot allò em va servir per a, no sé, per aprendre coses que no eren coses, diguem-ne, d'examen. No sé si va servir per a que la gent anara o no anara al teatre, però la realitat és que tota la gent que m'ha anat trobant posteriorment guarda un molt bon record de tot això. La veritat és que aquella experiència, jo la vaig deixar això perquè vaig entrar ja en el món professional del teatre, aquella experiència em va servir posteriorment, a principis dels anys 90, per escriure conjuntament amb Manel Cuedo un llibre que es deia Teatre a l'escola, que va publicar la Conselleria de Cultura i on d'alguna manera recollia les meves experiències i diguem-ne que intentava organitzar tot el que podia ser una base per a un treball de taller de teatre. Aquest llibre és un llibre ara introbable, però suposa que està antiquadíssim i moltes de les coses estan superades, però a mi em va servir per a organitzar tot aquell material, totes aquelles experiències. I això és la meva relació amb el món de l'ensenyament. Evidentment, érem joves, érem idealistes, pensàvem que el món es podia canviar, ara ja no ho tindríem tan clar, però la veritat és que jo conservo un record extraordinari d'aquells anys, tot i que foren agotadors, tot i que foren... Bueno, ensenyàvem improvisació i nosaltres també improvisàvem, però crec que en realitat, si els alumnes van aprendre alguna cosa, jo com a professor ne vaig aprendre moltes més. Bé, perdoneu, tinc la veu mínims, no sé on s'escoltarà. Jo no tinc cap experiència docent, no s'avisa. Des d'aquest punt de vista, tinc experiència docent, però tinc experiència docent més enllà d'algun taller puntual o alguna xerrada en xiquets que han llegit les meues, però sí que he tingut oportunitat de conèixer durant molt de temps de primera mà els beneficis del teatre que ha exposat Benja en la seva introducció, perquè me casí en una exalumna de Ramon, no sé si va ser una teua, Elsa Tronchoni, si hi era també, que porta des de fa 21 anys una escola de teatre, l'Escola Musical de Teatre de Picassent. Jo no havia anat al teatre en la meva vida més que les 3 o 4 vegades que m'he portat a l'institut, fins que vaig conèixer la meva dona. Jo escrivia narrativa, volia ser director de cinema, i en entrar de cap al món del teatre d'una manera tan directa, li vaig proposar a Elsa
començar a escriure alguna obra infantil per als seus alumnes i així, sense voler, vaig convertir-me en una mena d'autor resident de l'Escola de Teatre de Picassent i tots els anys representaven, i se treballaven, que és el més important, un o dos textos meus. Després canvia la meva vida, tingueren nanos, jo ja no podia anar a les classes perquè havia de quedar-me els nanos, i passi a escriure obres per a 2 o 3 personatges, que és una de les coses que te comentava abans que volia, que tenia pendent, i sí, he començat a guanyar alguns premis, a que se representen algunes obres i a publicar. Quina és la meva experiència com a autor per a grups de xiquets, que és molt important la diferència de xiquets que trien estudiar teatre. No és el mateix, suposo que tots sou docents, no és el mateix parlar d'alumnes als que se'ls imposa una assignatura que de xiquets que trien, com el que tria estudiar música o el que tria estudiar qualsevol altra cosa. Clar, tornar a enumerar els beneficis que et posa enumerat seria un poc estúpid, però el que jo sí he pogut aprendre com a autor és fins on ha d'arribar el text teatral i on ha de començar el teatre. Per a mi com a autor és molt important que el teatre comença on acaba el text. El text ha de ser només un pretext. Però, des d'un punt de vista acadèmic, jo vaig estudiar així l'escriptura de Silla i se'ns ensenyava que el teatre és una part de la literatura. Evidentment ho és, però penso que l'autèntica part del teatre és la que comença a escriure la literatura. Això és el que s'ha de treballar en els xiquets. És molt important que coneguen a Shakespeare, a Raúl Siguera i a tots els autors que tinguin que conèixer, però els autèntics beneficis del teatre són posteriors. Jo no sabia que en el pla actual existeix l'assignatura de teatre com a optativa, m'he enterat fa un moment abans d'entrar així, en l'ESO. Crec que molt pocs instituts la tenen en el seu pla, no ho sé, pregunto. I sí que m'han dit que els docents han de ser titulats en art dramàtic, o que en alguns instituts sí que se demana. És fonamental. És fonamental, jo penso que per a transmetre el teatre als alumnes el que s'ha d'aconseguir és que els alumnes facin teatre. És el que feies tu en la teva època i penso que hi ha un risc i és que el teatre quedi com una cosa excessivament curricular. Mireu, jo tinc 3 nanos, el major té 10 anys, està en 5è de primària i vaig fer una comparança en l'assignatura de música. Penso que puc fer-lo perquè són dos assignatures artístiques. El meu nano toca en l'assignatura de música el flabiol, és l'única cosa que ha canviat la flauta dolça pel flabiol, toca exactament les mateixes cançonetes que tocava jo fa 45 anys. És absolutament estúpid. Si als companys del meu nano i els seus companys els posaves una tablet, una mesa de mescles, una taula de mescles i un micròfon, a la mitja hora estaríem fent hip-hop, potser algú gastaria el flabiol damunt de les bases rítmiques del hip-hop, però el que estic convençut, el meu nano deixa el flabiol el 24 de juny en la motxilla i el torna a traure a primers de setembre quan comença el curs. No té més mínim interès. Penso que hi ha un risc i és que, espero que no sigui així, espero que els mestres que estan donant teatre estiguen fent el que des del meu humil punt de vista pense que s'hauria de fer. I és que el teatre es converteix no en una cosa donada per als alumnes, sinó en una cosa a fer per a ells. I això és el que postules i la meva... no sé, estic fora del món. El dilluns comença un taller en les Carolines d'escriptura teatral, que serà la cosa més pareguda a una experiència docent continuada que hauré tingut, però sí que
perquè em fa por que el teatre acabi sent una part de la literatura per als nanos i que no passi. Han canviat moltes coses. Llavors he dit que jo començaré el teatre forçat en l'institut. En canvi ara, no sé, el 60-70% de la població dels nanos d'un poble com Picassent, el poble que visc, són públic, no potencial, sinó continuat de teatre. Tant perquè en l'escola els porten al teatre com perquè els diumenges van a les funcions que organitza l'Ajuntament des de la seva programació. Ha canviat moltíssim, per a mi el teatre és una cosa externa. Suposa que tot això està fent base i que l'alumnat rep el teatre d'una altra manera absolutament diferent de la que no m'atrevisc a parlar perquè no tinc massa experiència en aquest tema. I res, això és un poc la meva experiència i penso que el més adequat és que parlen les persones que tenen més experiència que jo. Bé, bon dia a tots. Com que Benja ja ho ha dit pràcticament tot, no? Resumit, però crec que ha fet un bon resum de com està la situació actualment. Jo havia preparat unes coses, però vaig a passar perquè si no és tornar a repetir la taula el mateix. No? Des de l'Escola Superior d'Art Dramàtic podem dir que ja fa molts anys, però molts anys, potser fa uns 20 anys, que aquest tema ha estat sempre un tema candent dins de l'escola, no? Per dues raons. No? O sigui, en primer moment perquè és una eixida possible professional per als nostres alumnes, ser professor o esdevindre professor d'un institut, d'un col·legi, en les etapes de 3 a 11 anys o en una etapa més superior, etc. I també perquè en un moment donat la Conselleria ens va cridar, jo no sé si Rodolf estava aleshores en la Conselleria de Cultura, en aquest moment crec que sí, i ens van cridar per a formar a formadors, o sigui, a professors que estaven donant ja classe i els van donar durant 2 anys a classe de teatre, bueno, teatre no, els van donar classe d'expressió corporal, de veu, d'interpretació, etc. I ahir és on jo vaig conèixer a Tomàs Motos, que Tomàs Motos en esta vessant pedagògica és un home molt important perquè des d'aquesta època, que jo crec que això, no sé, seria als anys 80 i alguna cosa, ha abordat una vessant molt professional de dur i de treballar des de magisteri i després de la Universitat de València, perquè va esdevenir catedràtic de la universitat, treballant per a que es ficara en els currículums de la LOCSE, de la LOE, de la LONCE, etc., l'assignatura de dramatització o l'assignatura de teatre. En aquest sentit, només potser fer una xicoteta a Toni Navarro també, Toni Navarro que ha treballat moltíssim en ells, fins a tal punt que van començar enguany, ja fa més de 10 anys, va ficar en marxa un postgrau de teatre en l'educació que ha estat formant moltíssima gent dins de l'àmbit del que seria el teatre en l'educació. Era un postgrau, no era professionalitzador, perquè en els postgraus mai n'hi ha temps, tens molts professors, però tens molt poc de temps per a desenvolupar aquesta tasca. Jo he sigut professor, i Ramon també ha sigut professor, i els hi dones 6 hores, 8 hores, i en 8 hores no n'hi ha per a res, i més en una tasca creativa com que és el teatre. Però això existeix actualment, és un postgrau que, imagineu-vos, abans no hi havia res i avui en dia tenim la possibilitat d'estudiar un grau a l'Escola d'Art Dramàtic i posteriorment un postgrau. També he de dir que hi ha una associació a València que es diu l'Associació Valenciana d'Expressió i Comunicació, que es diu ABEC, que potser no sé si així hi ha algú, d'aquesta associació, que és molt activa en aquest camp, perquè és un col·lectiu de professors de dramatització teatre per a la millora de la nostra pràctica educativa. Jo us ho recomano. ABEC Teatre, ahir publiquen contínuament com està la situació, tant curricularment, oficialment, i les propostes que fan, etc. ABEC i el programa de postgrau de la Universitat de València, que porten Tomàs Motos i Toni Navarro, treballen molt ensemble, molt juntament ells.
Bé, en altre ordre de coses he de dir que quan parlem de teatre en l'educació, com a mínim hi hauria que diferenciar dues coses, o dues vessants. El que seria dramatització, que potser podem dir que és la primera etapa, aleshores des dels 3 o 4 anys fins als 12, potser, i que això seria dramatització, perquè ahir no es pot parlar ben bé de teatre, perquè l'altre dia una exalumna va venir a l'escola i em va dir: estic portant a terme en un institut que es diu García Lorca, que està per allí per Braço i Vall, una oficina, té 120 alumnes de 3 a 11 anys. Està contractat per l'AMPA, com si fos una... Antigament eren les CATPs, no sé com es diuen, però l'AMPA la contracta i imagineu-vos si ha funcionat, que té 120 alumnes. I venia a demanar-nos gent per a contractar-la, ella, perquè ella s'ha tingut que fer autònoma, i necessita gent perquè cada volta té més alumnes. I la criden d'altres instituts també, perquè això està funcionant molt bé, però em deia: a veure, jo teatre de 3 a 11 anys no faig. Jo els faig jocs, però de pronto un es pixa i tens que anar a canviar-li no sé què perquè té 4 anys i quan te dones compte ja se t'ha passat el tal, o un has començat a vomitar, no sé què, i anem fent com podem fer, no? I clar, jo li vaig dir que, escolta, nosaltres no t'hem format per això, no? És a dir, l'escola de dramàtic no forma per a... I potser hauríem de pensar-nos com formar gent per a donar dramatització dins d'una assignatura que es podria dir pedagogia del teatre o pedagogia de la dramatització o un curs paral·lel o un postgrau d'un any o alguna cosa així, no? Perquè sí que, per el que estan dient els companys de la taula, és evident que la societat i sobretot les més avançades, que en edats molt tempranes, com 4, 5, 6 anys, no hi ha el teatre, però sí el joc, la dramatització, treballar amb les eines que nosaltres tenim en el teatre, que són el cos, la veu, les emocions, la interrelació entre ells, el tindre que potser fer d'un altre en un moment determinat, que és jugar, anem a jugar a ser vaqueros, si tu eres l'índio, jo jugo i jo faig una improvisació, etc. Tot això desenvolupa una psicologia molt important que avui dia no es treballa, potser desenvolupa també això que es diu la intel·ligència emocional. I que em deia la xica esta, Marta, em deia, mira, l'educació d'un dia, és una xica molt jove, l'educació d'un dia és els xiquets sentats en una cadira davant d'una taula i amb una postura correcta i tenen que rebre la informació o els temes. Diu, clar, quan tu trenques això, quan tu trenques la taula, trenques la cadira i els dius anem a ficar-nos en peus, o tots a terra, o estireu, o ara a revolcar-se, doncs ara agarreu-se les mans i fem un cor o el que siga, clar, la cosa canvia immediatament, no? I ella em diu que al final té que treballar molt conjuntament amb la psicòloga del col·legi perquè en les seues classes és on surten i es fiquen com a protagonistes molts problemes que tenen els nanos i que en una classe que està aixina no surten. Per tant, jo crec que la dramatització hauria de ser obligatòria. I després estaria l'altra etapa, que seria l'etapa del taller de teatre, o de teatre, que ja seria una mica més majors, al voltant dels 12 anys. Imagina't, jo no soc un expert en això, però potser 10 o 12 anys que tu ja pots jugar, que ja pots dir, vas a fer un paper, i un paper és fer una persona que no és tu i tens que aprendre un text i tens que fer això i caminar cap a ell i dones no sé què, ell te contesta, bueno, no sé. I crec que això també és molt bo, però no per el teatre, no per a tindre nosaltres més alumnes formats i capacitats, etc., sinó jo crec que és molt bo per a la societat. És a dir, avui en dia, molts companys de la universitat ens diuen que els alumnes de la universitat, en quant els i fiques en una situació que tenen que parlar a 10, 15, 20, 30 persones, s'enganxen.
És gent que no està preparada, potser saben moltíssim, però que a l'hora de comunicar, de tenir una comunicació directa, com ara estem així, es fiquen nerviosos, no saben què fer, no saben què fer en el seu cos, no saben què fer en la seva veu i immediatament volen fugir de tota aquesta proposta que s'hi fa. Per tant, jo crec que també el teatre no només és per uns futurs actors, que d'ahir poden esdevenir alguns futurs actors, però també com a ésser que se relacionarà després amb altres persones i que desenvolupa unes tasques que d'altra manera no hi serien. Pense que ahir sí que estaria una eixida molt clara dels nostres alumnes, perquè ja entres dins del que és el taller de teatre, ja són les eines pròpies de l'actor, com deia abans, treballar ja personatges, treballar la veu, el cos, amb situació sempre extracotidiana, és a dir, que és un treball que no és ni gimnàstica ni una cosa distinta. I ahir els nostres alumnes sí que estan preparats i sí que podia ser una bona eixida. Fa anys les escoles d'art dramàtic de tota Espanya es van ajuntar en Madrid per a passar-li al Ministeri d'Educació una proposta ferma que en el currículum del batxiller i abans del batxiller es ficara l'assignatura de teatre com a obligatòria. Això ja sabeu tots com està avui en dia, que és una optativa, que tal. En Madrid van aconseguir en la comunitat, i més que en la comunitat, en la capital, en Madrid, amb l'Ajuntament, que els alumnes d'art dramàtic anaven a distints instituts que la volien ficar, perquè hi havia un problema greu, que encara no s'ha dit així, però que existia el problema. Nosaltres volíem que els nostres alumnes donaran aquestes classes, però en aquella època el títol d'art dramàtic era menys que el batxiller. I clar, ens diuen, a veure, tu no pots venir així, perquè així tens que tindre un títol superior universitari, perquè si no te poden contractar, no n'hi ha fórmula per a la contractació. I aquest problema es va resoldre a partir de la LOCSE, en l'any 90, que es va equiparar a tots els efectes, deia la llei, dic en castellà perquè és a tots els efectes al títol de llicenciat universitari. I avui en dia el títol d'art dramàtic és equivalent a tots els efectes al títol de grau universitari. És a dir, avui en dia nosaltres podem fer postgraus, podem fer doctorats conveniats amb la universitat i els nostres alumnes avui en dia ja són doctors, estan doctorant-se i per tant allò que diuen ja, sí, saben mucho de música, però no sap fer la O en un canut, aquesta és la frase famosa. Doncs bueno, aquest problema ja no existeix i aquesta cua que tenen professors ara de València, de literatura dramàtica, d'història o de francès, que no tenen hores suficients per a tindre l'horari complet i alcen la mà, jo dono teatre, jo dono tal, però en realitat no estan capacitats per això. I sí que hauria de reivindicar-se, i se'n veu criticar, no només tindre un títol superior, sinó un títol superior especialitat, interpretació, direcció d'escena, etc. en aquest sentit. I res més, ja després si voleu alguna pregunta, moltes gràcies. Bé, bon dia, moltes gràcies per convidar-me a parlar així. Al ser l'últim i tindre el temps d'abans pareix que tinc a quedar com una moto, per no cansar-vos massa. Vaig a poder fer, per finalitzar, un Viva Cartagena, que per al que no conega l'anècdota és un Viva el teatre. He escrit una cosa que diu així. No hauria de ser una utopia que el teatre vertebrara la nostra societat. El valor de les arts escèniques és d'una riquesa immensa i moltes societats, com ara l'anglesa o la francesa, la seva arrel social està en el primer pla de la vida quotidiana dels seus ciutadans. La seva integració és total, des de la infantesa fins a l'entramat del teatre popular, practicat en pobles, barris i districtes. De la mateixa manera, les disciplines orientals inclouen des de ben prompte a xiquets i joves donant-los una arrel social, una higiene corporal i metodològica i uns sòlids valors culturals que els aporten una clara formació humanística basada en els coneixements de les seues atàviques tradicions escèniques.
Parlant de la nostra pròpia idiosincràsia i de la nostra realitat social i cultural i també de la formació dels nostres alumnes, hem de dir que no podem deixar el teatre només en mans de l'assignatura de llengua i literatura o de la seva tardana incorporació curricular a l'últim curs de secundària o en el batxillerat artístic tan buit de continguts reals i tampoc connectat amb el món real del teatre. El teatre a l'escola ha estat una reivindicació històrica de pares, mestres i professionals del teatre. I aquesta reivindicació quasi sempre s'ha traduït en experiències vocacionals o activitats extraescolars o més recentment i donant un pas endavant en una optativa en un cicle superior. És innegable el valor dels mestres i el dels professionals que dia a dia inclouen el teatre com un valor dins de l'escola a través de les múltiples activitats que realitzen. Però el teatre ens ofereix tantes vivències, tanta saviesa i tanta cultura que els que som professionals del teatre necessitem desfer un poc el nostre camí per a dur de la mà o bé caminar junts amb nosaltres a la resta de la societat. Una societat no pot renunciar a conviure a la tragèdia i la comèdia grega, a la comèdia atenana, a la comèdia de l'art, amb el segle d'or espanyol, el teatre isabelí, el teatre neoclàssic francès, amb autors com Goldoni, Gerri, Chekhov, Eisenstein, Ionesco, Beckett, o els nostres Valle-Inclán, García Lorca, Marçal, Jardiel, Boro Vallejo, o contemporanis valencians com Molins, Sidera, Cardella, Alberola o ara mateix Víctor Sánchez. Tot aquest teatre ha de ser tractat des del pla del coneixement, però també ho ha de ser des de la seva pràctica. Ho han d'ensenyar a classe, però també ho han de dir en veu alta i clara des d'un escenari. Com poden els nostres joves, la nostra societat, no conèixer Stanislavski i el seu sí màgic? Associat a Meyerhold va la biomecànica, a Chekhov el gest psicològic, a Artaud una nova visió del teatre, a Brecht el referèndum, a Grotowski el ritual i l'entrenament actoral, a Barba el seu laboratori i l'antropologia teatral, a Davant els esforços bàsics del moviment, a Bogart els punts de vista escènics, etc. I Decroix, i Marceau, i Lecoq. Encara no hem integrat en el nostre hàbit escènic, i encara estem estudiant i investigant tot el que ens pot aportar el teatre dansa but, la dansa balinesa, el katakali, el kabuki, el kalaripayato. I ja tenim ganes de contar el que estem descobrint, el que estem fent i com ho estem aplicant al nostre treball d'ara. Necessitem que la societat que ens envolta estigui amb nosaltres per seguir creixent. Necessitem un millor i major nombre d'espectadors, un públic més format. Necessitem una ciutadania més connectada amb el teatre, espectadors que sàpiguen llegir allò que estem fent, amb els que puguem parlar de codis, gèneres escènics, disciplines, mestissatges, i que tinguin interès en diferenciar el teatre postdramàtic de l'escena moderna, que puguin gaudir de projectes on la investigació teatral siga real, que reconeguen l'estela dels grans creadors i que reclamen la seva presència en els nostres teatres. Gent com Bob Wilson, Robert Lepage, Simon Van Burny, Sacha Walsh, Jan Fabre, Romeo Castellucci, James Thierry. No pot ser que el percentatge d'espectadors que acudís al teatre siga tan baix. Tant els xiquets com els joves han de veure ben prompte aquest verí del teatre que tan interioritzat tenim els que ens dediquem a aquest ofici. Han d'integrar el teatre i la dansa en les seues vides, tant com la nostra societat valenciana ho fa en la música. Insistim, el percentatge d'espectadors de teatre de la nostra societat és molt baix. Si un trist ministre deia que hi havia que espanyolitzar els xiquets catalans, contestem-li que potser el que s'hauria de fer és teatralitzar als xiquets espanyols, fer-los pujar a un escenari perquè puguen adquirir altres valors. Al món del teatre parlem sovint que som nosaltres els espectadors naturals de les nostres funcions, que la gent del teatre és la que ompli els patis de butaques. Doncs bé, conformem una gran professió teatral alimentada des de l'escola, que se senten part d'aquest entramat i que senten que ells també formen part d'aquesta professió teatral i que s'inicien el més prompte possible. Xiquets i xiquetes que no sols visquen una única experiència de joc dramàtic, sinó també que formen part d'una filosofia vital, neuràlgica, troncal, que s'habilita per a fer teatre, de xiquets, de joves, i més tard, involucrar-se en una gran xarxa social arrelada en tots els teatres dels que disposem, per tal que el teatre, en algun moment, es convertisca en una realitat social. La interrelació multidisciplinària és cada vegada més quotidiana. Les institucions formatives han d'estar també més connectades. La Facultat de Ciències de l'Activitat Física i l'Esport no pot quedar lluny del treball que fem a l'Escola Dramàtic o en el Conservatori professional o superior de dansa, com tampoc
La Facultat de Comunicació Audiovisual ha d'estar lluny d'on es formen els actors i actrius amb els que van a treballar en el futur. Està clar que hem d'estar tots en un camí comú. Reivindiquem el nostre patrimoni escènic en les escoles, als instituts, fent teatre de xiquets, també teatre per a xiquets, fent teatre de joves i també teatre per a joves. Acostem-nos al teatre musical que tant els atrau, fem playbacks amb ells, però ensenyant-nos també com s'arriba a fer un disseny de vestuari, un disseny de llums, una bona caracterització. Continuem treballant en l'escriptura d'un teatre per a ells, però ensenyant-nos també a com s'arriba a fer un disseny de vestuari. Continuem treballant l'escriptura d'un teatre per a ells, però fent-los també admirar el teatre d'adults com un espai al que algun dia han d'arribar. Sabem que, com sempre, estem predicant en el desert o parlant per gent que ja està prou conscienciada. Sabem que les nostres paraules es perdran com llàgrimes baix la pluja, però hem de continuar reivindicant allò evident. Llàstima que aquesta societat de benestar tan poc real continua ancorada en un ranci passat, governada per persones insensibles al que tant els costa entendre que viure és una cosa distinta a guanyar diners, i que si la tan cacarejada crisi del teatre que ens acompanya des de temps immemorials no ha destruït el teatre, no ha acabat en ell, és perquè el teatre és absolutament imprescindible per a viure. I com podem negar als nostres fills créixer amb allò tan necessari? Hem d'introduir-los al teatre sense paternalismes i d'una manera tan quotidiana que arriben a interioritzar-ho amb maduresa i profunditat. El teatre a Espanya creixerà quan estigui entès des de les bases, des de l'arrel social i des de la infantesa. A mi em toca reivindicar des d'aquesta taula allò que necessitem els professionals del teatre, actors, directors, escenògrafs, figuristes, il·luminadors, creadors que creiem que el nostre ofici es mereix major implantació en l'àmbit educatiu, amb una càrrega curricular progressiva que vaja des del joc, l'empatia, l'escolta de l'altre, els valors expressius, tant els orals com els corporals o els emocionals, fins a arribar a aprofundir en conceptes més elaborats, en propostes de més difícil comprensió. Soc conscient del nivell d'exigència que demana, dels temes que ací he tractat i del lluny que estem del que ara es fa o de les necessitats que es tenen en el dia a dia a l'escola. Però us proposo fer utopia, avançar-nos cap a una societat conduïda per ciutadans ben formats, que poden trobar en el teatre uns valors ètics, d'honestedat, de consciència social i de creativitat innovadora que tant pot ajudar a reconstruir aquesta societat que tan enrere ha caminat en els últims anys. Moltes gràcies. Ara podríem obrir a preguntes. Si diu alguna pregunta i podem fer un tipus de debat fins a l'hora de menjar. Vosaltres mateixa. Sí, ¿verdad? Jo no tinc la sort de tenir experiències com les que tu veuràs de Benjamí. En tota la meva educació el teatre no ha aparegut mai, no? I per tant per a mi era una cosa inexistent. Quan vam decidir fer la jornada senzilla i vam començar a tenir relacions, un dia vaig pensar que, aprofitant que tu eres una persona del teatre, que podíem dedicar una taula rodona al tema. Però què podia eixir? Jo no tenia ni idea perquè no tinc gens de formació. I després de sentir-vos estic francament content. Jo crec que heu aconseguit l'objectiu que calia aconseguir, que és que una persona que vos sent pensa, decideix que el teatre hauria de formar part de l'escola. I per tant, en fi, estic... vos dono les gràcies. Quería comentaros que al meu centre el teatre se dona des del seminari de Castellà, el departament de Castellà. Des de València, sembla que no tenim encara. Sobre este tema... Hi ha instituts que donen la gent de València. Sí, en teoria, però vull dir que a mi no m'ha arribat. En el meu cas concret, us parlo de la meva experiència com a autor d'una escola de teatre. Jo no parlava valencià aquí fa 20 anys. Jo era castellà parlant i no escrivia a valencià. I comencé a escriure teatre en valencià. És a dir, perquè és curiós. O sigui, les escoles municipals de teatre estan recolzant el teatre en valencià. És estrany que se facin el teatre en castellà en l'escola de Picassent, per exemple, però moltes vegades el sistema educatiu no. El sistema educatiu valencià no està recolzant certes coses. És una puntualització. Sí, hauria de fer
també no és una pregunta, sinó un comentari, diríem. En la meva educació, com la de vosaltres, sí que va entrar al teatre, però ja més major, diríem, no? És a dir, recordo una obra en la que feia de fantasma, en una obra de Shakespeare. Però bueno, no volia parlar d'això. Dic, ja major, ja tenia probablement quasi 30 anys, i per primera vegada vaig anar a un curs que es deia Expressió Corporal, que donava un tal, crec que li diuen Marcel Pla. I em va resultar una sorpresa perquè, lògicament, jo no era una persona molt desinhibida i allí una de les condicions era que les actuacions havien de fer en calçotets. Cosa que sempre és molt interessant perquè allà al final resulta que en calçotets, de vegades amb els ulls tancats, havies de reconèixer la cara. Jo crec que aquest redacte amb xiquets sí que crec que una de les coses que s'ha de facilitar sempre és que cada un dels xiquets, que cada un és molt distint, puga presentar-se, puga ser jo. Aquest és el primer punt. El segon punt és que, lògicament, arriba un poc a desinhibir-se, perquè si no es desinhibeix no funcionarà. El tercer punt és que, ho havia de dir, que siga capaç d'expressar-se ja. És a dir, és el tercer apartat, no? D'expressar-se ell. Dic 4 paraules. Després vindrà la locució. Clar, això és un curs de llengua. En quin moment apareix la llengua en aquest procés? Perquè potser, lògicament, al final apareix, no? Però apareix quasi com el punt final en què un diu ja el seu discurs. És capaç de plantejar un cert discurs, no? O sigui, jo crec que no estic parlant, ja me dono compte, de teatre, estic parlant d'un procés en què unes personetes arriben a dir jo puc dir allò que vull dir. I penso que això és molt interessant sempre, no? Ja sé. Voleu dir alguna cosa? Pues està tot dit. Moltes gràcies per convidar-nos i esperem que us hagi servit d'alguna cosa.